Com sabeu, aquest repte, el repte número 03, és les vibracions, la gran desconeguda. Bé, per això he portat a 3 companys, bueno, 2 supercompanys, un altre és Nobel i un gran coneixedor del tema. El primer és Jesús Oriol Chavarriga, és consultor acústic, molt el coneixeu. Si em demanen alguna definició d'ell, jo diria que és un Brown solver. És a dir, quan hi ha problemes, ell és una de les persones que ho pot resoldre. I per als anys de professió i de molta col·laboració, plena confiança en ell. El segon és Íñigo Arana, que és director tècnic d'una empresa que s'ha ficat nova aquí a Catalunya i també a Espanya i que es dediquen al tema del soroll i les vibracions estructurals. És d'Íñigo Arana, que és un gran coneixedor i que ens donarà informació sobre el tema de les vibracions amb gimnasos i instal·lacions de fitness. Jesús, abans no ho he dit, Jesús parlarà sobre el tema de la relació entre vibracions mecàniques i soroll estructural. I finalment en Robert Arcos, també molt conegut, és un referent de les vibracions mecàniques, sobretot a infraestructures, està dintre del departament del LEAM i que també parlarà especialment sobre el tema del soroll estructural. És la segona derivada de les vibracions mecàniques, que és el gran mal de cap per molts acústics i acústiques que estem aquí i que estem cada dia lluitant. Doncs Jesús, Oriol. Bé, bona tarda a tothom. Agraït per la invitació, agraït per aquestes paraules. Rafa, evidentment, se'n desprenen d'una llarga amistat. Moltíssimes gràcies. Per mi és un honor poder compartir aquesta taula. Jo únicament 4 pinzellades de diferents projectes amb els que participem i intentem donar solucions. Parlem de vibracions i, malauradament, seguim mesurant soroll. Perquè Josep Maria abans ha comentat la necessitat de més tècnics, evidentment tenim necessitat de tècnics i tenim necessitat de normatives. Aquestes normatives sabem que estan en revisió, però el tema de les vibracions no hi ha nassos a tocar-ho. No hi ha nassos a baixar aquests nivells, perquè evidentment hauríem d'aturar molts metros, molts ferrocarrils, i tot i que intentem fer les coses correctament, doncs és complicat. Per tant, malauradament, en molts projectes, quan se'n deriva un problema, doncs hi ha un problema de vibracions i seguim mesurant soroll, perquè en molts casos, evidentment, aquestes vibracions, si ens limitéssim a mesurar aquestes vibracions, compliríem. Bé, doncs en aquests casos, evidentment, quan nosaltres tractem correctament el tractament antivibratori d'una màquina com és aquest cas, en la qual vam tindre oportunitat de mesurar l'abans i el després i mesurar amb les diferents fases, doncs veiem la importància d'una correcta definició del tractament antivibratori i en aquest cas al nostre despatx ens agrada tractar-ho en 2 fases. Una primera fase amb molla metàl·lica, aportació d'inèrcia, una bancada d'inèrcia i desvinculació d'aquesta bancada d'inèrcia. En aquest cas vam poder mesurar abans i després, inclús amb els diferents nivells, i veure quina atenuació ens anava aportant cada una d'aquestes solucions constructives que aportaven. De la mateixa manera, amb aquest altre projecte, amb una central de fred, on amb Rafa vam tindre l'oportunitat de poder estar mesurant nivells de soroll produït precisament per aquesta transmissió de vibracions, i una vegada ja, evidentment, resolt tota la part de soroll aeri, doncs veiem exactament que aquesta transmissió de vibracions és el que ens està excitant els paraments de l'habitatge superior, i una vegada tallat, en aquest cas, de nou, en 2 fases, mitjançant un suport antivibratori, bancada d'inèrcia modular i la desvinculació d'aquesta bancada, doncs aconseguim tallar i solventar el problema.
més casos, casos on veiem que passem de nivells de 26 dBs, ja dic que tornem a dir el mateix, en aquest cas directament mesurem soroll, on veiem que estem mesurant nivells de 26 dBAs, per tant hi ha un incompliment, això és un LEQ, i passem, una vegada tractem amb bancada d'inèrcia aquestes bombes, desvinculant completament totes i cada una de les conduccions, doncs aconseguim passar a nivells de 21 dBs. Infinitat de casos. De nou, passem de nivells de 34 dBs a 24 i aquí, en aquest cas, la problemàtica estava directament en tractar de nou el tema de vibracions. Evidentment, en molts casos és molt agraïda perquè aquestes diferències, passar de 34 a 24, és una casuística molt comú. Altre projecte amb el que estem treballant, una gran central tèrmica on hem hagut d'aportar una quantitat d'inèrcia mitjançant un sistema de bancades d'inèrcia modular. Aquesta qüestió, al igual que, no sé si finalment, aquesta qüestió de l'aportació de bancades d'inèrcia, ara mateix hi ha una quantitat de casos amb temes de, per exemple, aerotèrmies, on evidentment aquests equips de certa alçada i que funcionen 24 hores, 366 de l'any, doncs necessitem baixar el centre de gravetat per poder tractar correctament i aconseguir tallar la baixa freqüència. Aquí es veu el tractament de turbines. Hi ha diferents, en aquests casos, diferents estadis de funcionament. Per una banda, hi ha el funcionament continu i, en molts casos, que és el que genera el problema, com era aquest cas, és les arrencades de cada una d'aquestes unitats. Evidentment, sí que hi ha casos on per prendre aquestes decisions, evidentment, hem d'estar mesurant nivells de vibració per tal de determinar exactament quin és l'eix on hem d'atacar i sàpiga exactament quines són les freqüències crítiques i d'excitació. Altres projectes amb els que estem treballant, aquí apareixen aquests dos tractaments d'aquestes aerotèrmies que, ja dic, és necessari l'aportació d'aquesta inèrcia, d'aquestes bancades d'inèrcia per tal de poder reduir la transmissió que hi ha amb baixa freqüència. Altra problemàtica que ens trobem, i ara som coneixedors i hem participat en diferents projectes, és amb els projectes de transmissió de vibracions i soroll induït derivat de la circulació de ferrocarril, de vies de ferrocarril. Doncs, com bé sabeu, el Codi Tècnic de l'Edificació exigeix que a tot edifici que s'atansi amb una infraestructura existent, doncs és l'edifici el qui ha d'executar les mesures correctores per tal d'evitar la transmissió de vibració. Amb el que tot això suposa. Evidentment, en molts casos, o ja ve primer l'arquitecte o el promotor ens tracta de bojos quan proposem que per tal d'evitar aquesta transmissió de vibracions hem d'atacar la fonamentació de l'edifici. Aquí tenim un projecte a la meva Lleida natal on en aquest cas vam tractar mitjançant poliuretà de cel oberta, tractant-ho directament a la base de recolzament en cada una de les safates i tallant d'aquesta manera la transmissió de vibracions que prèviament havíem comprovat. Finalment vam poder fer verificacions i vam arribar a nivells on nosaltres vam preveure, una vegada fet una mesura inicial, on veiem que arribem a l'incompliment, per tant, la superació dels 75 decibels, mesura de vibracions, doncs vam preveure mitjançant càlcul, en col·laboració amb l'empresa,
vam poder mesurar i comprovar i vam preveure que tindríem uns nivells resultants de 53-54 decibels. I una vegada comprovat vam comprovar que precisament es va confirmar aquest resultat. Per part meva, dono pas als meus companys. Gràcies. Ara doy paso a Íñigo Arana. Bona tarda a tots, moltes gràcies. Rafael, moltes gràcies al Congrés Acústic per aquesta oportunitat, per aquest honor, per aquest plaer. Jo soc en Íñigo Arana, no soc català i el meu català no té el nivell que aquest congrés i aquest públic requer i mereix. I jo vaig continuar en castellà, em van permetre, per qüestió de fines tècnic, com diuen els meus veïns del nord. Bueno, vamos a hablar de suelos de gimnasios y fitness. No sé en qué medida los presentes conocen la problemática. Hablo en tanto en cuanto soy representante comercial de CDM Stravitec para el mercado español desde la filial implantada el año pasado en Barcelona. Somos proveedores de soluciones contra las vibraciones y el ruido estructural desde hace 70 años, pero esto no es una presentación publicitaria, por lo tanto, entremos al tema. Voy a ser breve, o por lo menos lo voy a intentar. Rafael me dijo, este es un congreso pragmático y por lo tanto me voy a centrar en los aspectos más prácticos, tanto de la problemática como de las soluciones. El ruido en gimnasio, que tiene todas estas componentes que veis, y veréis que mencionaré un par de veces la hostelería hoy, pues básicamente los gimnasios se dividen en que hay una parte de ventilación, ruidos, limpieza, maquinaria y otro inherente de la actividad en cuestión. Y es esa división la crítica y la que genera problemas, porque básicamente tenemos ruido aéreo y la excitación generada por la actividad puramente deportiva. A su vez se divide en, puede ser cíclica o puede ser de impacto, ¿verdad? No es lo mismo una elíptica, una cinta de correr, una bicicleta estática, que todo este boom de CrossFit y ejercicios de fuerza bruta, por así decir, que son los que están en mayor crecimiento, de hecho. Entonces, ¿qué particularidades tienen? Bueno, el problema o el elefante en la habitación, que dirían en inglés, es que hay muchísimos locales que se han abierto teóricamente con todo en regla, han obtenido todos sus permisos y literalmente 24 horas después hay quejas vecinales y literalmente un mes después reciben la cartita. Entonces, pues, ¿por qué? Obviamente el ruido aéreo está muy controlado, una vez más, como venía diciendo antes, porque la hostelería lo tiene, es decir, climatización, el volumen de la música, todo eso está muy mascado. ¿Dónde está el problema? En que un señor suelta una pesa de 30 kilos y despertamos al vecino del séptimo, y no estoy exagerando, puede literalmente llegar muchísimos pisos más arriba, no solamente una o dos plantas más arriba. Entonces, evaluar esto y hacerlo preventivamente es condición primordial para que no haya quejas vecinales tras la apertura, porque de lo que se trata justamente es de que una actividad económica no interfiera en el derecho al descanso de los residentes, o voy más allá, de quien esté trabajando encima. Podemos molestar a alguien que está en su despacho o, aún peor, un GAES, un centro de medición auditiva, por ejemplo. Entonces, me voy a centrar en dos puntos. Alguna vez verá que hay capas que he dejado sin etiquetar, y de más allá no son las capas, hay otro melón más grande que este en el que no voy a tocar, que es la normativa y qué indicadores tengo que pedir o prescribir, es decir, cómo defino el confort. Pero bueno, como decía, es otro melón que justifica otra ponencia. Si no me equivoco, la siguiente en esta misma sala va de ello, con lo cual todo lo que yo voy a comentar va a ser, digamos, independiente de qué objetivos pongamos en decibelios o en tal parámetro, en el otro parámetro, o en impulsivas, o en fin, como quiera que sea, como quiera que definamos el confort, la presentación es de aplicación. La primera capa, como decía, y volviendo a lo que voy a explicar, es cómo soluciono esta problemática de que prácticamente todos los gimnasios me crean problemas. Y a gran escala esto es un problema justamente ¿por qué? Porque no hay un gimnasio en Barcelona. Es decir, no es por el COVID, vivimos en la época del Instagram, el gimnasio es el nuevo bar. O sea, uno va a cualquier gimnasio, a cualquier hora de cualquier día,
y hay uno cada 2 manzanas y están llenos. Y la gente no va a adelgazar, va a hacer pesas, crossfit, mover neumáticos, barriles, hacer el bruto y a grabarse. Y socializar. Y esto es verdad, no sé si hay gente que hace fitness en la sala, pero lo he constatado en cada una de las instalaciones que hemos llevado a cabo. Pero bueno, la obvia, que decía, es el primer nivel, es cómo soluciono este problema, pero si vamos quitándole capas a la cebolla, llegamos a, bueno, ¿y cómo evalúo? Porque obviamente todos estos locales se han abierto, lo cual quiere decir que hay un ensayo en el cual hay un señor, ha posado el chisme, lo ha puesto en marcha, pum, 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 hemos representado los taconazos y aquello a la ok, y ya está abierto. Pero la del tercero se queja. Entonces, ¿se queja porque está loca o se queja porque se siente? Pues, por desgracia, se queja porque se siente. Lo cual quiere decir que, independientemente de los indicadores de los que no hablo, de cómo definimos el confort, incluso la normativa a nivel de cómo ensayar no es satisfactoria. El ensayo normalizado de impactos no representa una pesa de 30, 50 o 100 kilos cayendo desde 1 metro de altura, y ya no voy a entrar en esta gente que levanta 200 desde la altura del hombro, ¿no? Pero bueno, para empezar, pesas incluso nada exageradas, pues el ensayo normalizado no lo representa. Y luego encima pues estaría la guinda sobre el pastel, que es que podemos respetar las normas y presentar un problema acústico, que es lo que está ocurriendo, y al contrario, incumplir ligeramente las normas y ser satisfactorio en términos de control, porque por lo menos estamos absorbiendo las vibraciones que son las que más lejos llegan en la estructura y las que más molestia crean en horarios nocturnos y demás. Todo esto nos lleva a ensayos in situ, pues que son más que recomendables, prácticamente obligatorios, y pues preventivos mejor que correctivos, lógicamente, porque con un gimnasio ya operativo nos vamos a todo tipo de problemas. Entonces, me parece que no voy a tener audio. En fin, esto todos lo conocen. Bueno, vale, ahora no va a sonar. Y aquello es lo que realmente habría que hacer, que es montar una maqueta y literalmente ensayar en el uso que vaya a ser el uso real. ¿Qué problemática tenemos? Pues que las losas flotantes de toda la vida en hormigón, ¿quién es el guapo que lleva un cacharro de 1,50 por 1,50 y lo planta allí? U hormigón in situ. Voy más allá. Nuestra empresa ha tenido que desarrollar, o ha venido a desarrollar una gama de suelos flotantes específicos de gimnasio, justamente porque, por un lado, muchas veces no son dueños del local, otras veces la medición se hace con el local prácticamente acabado, pues para que las mediciones sean reales en cuanto al ruido aéreo y demás, las fachadas hechas, las ventanas hechas, con lo cual hay una obligación implícita o una necesidad implícita de los operadores de gimnasios, ya sean dueños o franquiciados, de tener un suelo aligerado y no una losa flotante de hormigón, porque si el día de mañana se van o la zona de pesa se mueve de aquí a allí, pues no quieren tener que picar ese hormigón. Obviamente no te lo puedes llevar, esto en última instancia se desmonta y se lleva. Entonces, bueno, incluso con máquinas de musculación dirigida, pues se puede poner sobre las plataformas, y bueno, esta es la forma idónea en este momento y con el estado del conocimiento técnico de hoy para resolver esta situación. ¿Por qué ensayos in situ? Creo que a este público no le tengo que explicar ni convencer de sus ventajas y necesidades. Obviamente un laboratorio es una cosa, un edificio del año 67 es otra, un edificio con columnas metálicas paupérrimas y bobilla catalana es otra todavía peor. Entonces, cada edificio es un mundo, tiene sus cortocircuitos y sus complicaciones. Entonces, lo que recomendamos, lo que estamos haciendo, y estas son cosas que ya llevan años haciéndose en Francia y Bélgica, donde nosotros hemos ido pues desarrollando la gama y implantando nuestras soluciones desde hace bastantes años ya, es comparar primero el suelo desnudo o con el acabado que el cliente vaya a tener en aquella zona, e intentar después probar un par de suelos, digamos el intermedio y el bueno, o el bueno, el intermedio y el mejor, en fin, que permitan ver luego con cada uno de ellos qué valores tenemos en el espacio adyacente, superior o colindante en general, que a veces el espacio del que molestamos está al lado, debajo, encima, en fin, hay toda una variedad. ¿Dónde está aquí el problema? En representar en un local prácticamente vacío, sin bicicletas estáticas ni la máquina de verdad, los niveles de energía que cada uso del gimnasio va a tener, ¿vale? Entonces, la zona de cardio, por mucho que parezca, pues un tío corriendo en una máquina, en una cinta de correr mal calzada, pues puede dar lugar a vibraciones,
todas estas máquinas de musculación guiada no tienen impactos tan fuertes, pero los tienen, y luego ya nos iríamos a pesas libres y cross-training, donde se recomienda ensayar pues, con energías de por lo menos 500 Nm, que serían 50 kilogramos metro para los de la vieja escuela. Una serie de buenas prácticas en gimnasios ya operativos, pues llevar un par de acústicos in situ, no tener, es decir, un marco en el que creemos que es imposible que se oiga desde el sexto, porque es posible. Muchas veces es necesario ir más allá del cumplimiento de la norma, y esto es una cosa, no sé si este puntero va a funcionar o no, sí, ups, no, la he liado. Vale, que como siempre es más caro curar que prevenir, porque ya hemos abierto la caja de Pandora, y una vez que el señor oye, a partir de ahí va a seguir oyendo hasta que le pongamos no el Rolls Royce, sino hasta que le pongamos el suelo tren bala, que todavía no existe. Entonces, como siempre, esta es la eterna lucha en el mundo de la acústica, convencer a promotores y arquitectos y compañía que es mejor prevenir que lamentar. Esto como rudo general. En los ensayos nuevos habría otras pequeñas particularidades, porque depende del estado de obra, pues el ruido aéreo y la percepción de las vibraciones por encima o por debajo del ruido aéreo puede afectar. Soluciones. Antes de entrar en esto de aquí abajo, la primera, ver qué cosas pongo dónde. Es decir, si a la pared izquierda hay un GAES, no ponga allí los pesos libres. Ponga usted la máquina de remo, etcétera. O sea, antes que la técnica, el sentido común impera como en todo. Obviamente, se podrían instalar amortiguadores en los equipamientos. ¿Qué pasa? Que cada equipamiento es de su padre y de su madre, pueden afectar a garantías, etcétera, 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 y no evita el problema de la gente que hace pesos libres, que está haciendo su ejercicio de hombros, mancuernas y todo esto. La demanda que constatamos en gimnasios cada vez más, como decía, es que la gente va a hacer pesas, entonces no sirve de nada en un gimnasio de 2.000 metros cuadrados poner 100 metros cuadrados de suelo, porque 100 es más barato que 200. Porque si la mitad de tus miembros van a hacer pesas, cogerán las pesas y se las llevarán donde no hay suelo acústico. Esto ocurre y es un problema real. Obviamente, la vieja escuela, el hormigón, pues sería el punto de partida. Tiene mucha mayor inercia, mayor absorción, etcétera, etcétera, etcétera. Habría que ver si para gimnasios necesita una capa de impacto o no, en fin, en función de los usos, o qué espesor debe tener el hormigón. Pero, como decíamos, al final la tendencia es ir a losas aligeradas por su desmontabilidad, etcétera, etcétera, etcétera. Componentes, ya sea una losa maciza o aligerada de hormigón, de un suelo flotante. Conceptualmente tenemos un acabado a elección del cliente, tenemos una capa de absorción de impacto, que en este caso serían estos 4,5 centímetros, 5. Tenemos la capa de distribución de cargas, que idealmente sería de hormigón, y que cuando nos vamos a soluciones aligeradas, pues serían estos 2 o 3 tableros con sus amortiguadores intermedios, que funcionan como amortiguadores por capa constreñida, es decir, no son capas antiimpacto, sino que amortiguan a flexión y cortante por disipación del calor. Esas dos capas son muy importantes. Y por último nos iríamos al soporte resiliente, que en este caso son tacos. En un caso extremo se podría ir a muelles, pero no lo recomendamos porque necesitas amortiguamiento. A la gente, al usuario, no le gusta el efecto de caminar sobre la luna, ¿vale? Y de hecho, es un poco antagónico con la acústica. Incluso las capas de impacto, cuanto más peso levantas, menos les gusta a los usuarios, ¿vale? Esto, pues bueno, seguimos trabajando en ello, seguimos ensayando, seguimos mejorando, pero a día de hoy, pues la técnica tiene sus límites y ellos quieren, obviamente, algo duro, gratis, ¿verdad? O muy barato, y que me quite la queja y que el ayuntamiento, pues que se me deje de echar encima. Bueno. Cuestión, bueno, aquí preparé un pequeño ábaco en el cual, pues bueno, en función de si puedo hormigonar o no, de si sí, de si no, pues si nos vamos a los suelos aligerados. Conceptualmente, pues en función de los usos, de si es una zona con bicicletas estáticas, máquinas que requieren anclaje o no, hay toda una serie de capas que se pueden añadir o subtraer. O sea, la solución puede tener desde 7 hasta 17 centímetros. Pero bueno, estas serían un poco las directrices principales. He intentado sumarizar lo más importante y obviamente pues estoy abierto a ruegos y preguntas
por parte de quien las tuviera. Lo haremos después. Venga, perfecto. Pues muchas gracias. Bueno, cosas del directo. Muy interesante. La verdad es que con Jesús nos ha dado muchas ideas. Masa, aislador, muelle, cuánto hemos de aislar. Y a mí con Íñigo Arana, pues, bueno, ensayos para cada casuística. Bé, ara Robert ens il·lustrarà sobre el tema, el meollo de la qüestió, la predicció i com fer el soroll sobre el tema del soroll estructural. Endavant, Robert. Hola, bona tarda. Soc en Robert Arcos, professor d'Enginyeria Mecànica de la UPC i del Laboratori d'Enginyeria Mecànica i Acústica. I, bueno, vinc a parlar-vos una mica sobre soroll estructural, la segona derivada de la vibració. A veure, això de la presentació. Bueno, dues coses sobre el soroll estructural. Com l'avaluem i com el predim. Fem la previsió del mateix. Seran una mica una revisió de normatives que podrem trobar ara mateix actuals en aquesta temàtica, sobretot amb un enfocament especialment en tema ferroviari, que és la meva expertesa principal, però veureu que acabarem amb una normativa bastant general que s'està generant actualment. I també com predim aquestes vibracions i sobretot el soroll que se'n deriva. Quins models existeixen, quins grups de recerca estan treballant i per on van els trets de com anirà aquesta modelització en el futur. Abans, aquests són els temes que tractarem. Les normatives, tant a nivell d'avaluació com a predicció, els últims desenvolupaments a nivell de recerca i aquesta normativa nova que us comento que està en procés de creació. I aquest és el problema del que us vinc a parlar. Anem a centrar-nos en el cas ferroviari, però com us dic, pensem-ho en qualsevol tipus de font que podíem tenir a l'exterior d'un edifici i que volem avaluar quin serà el soroll que tindrem a dintre quan, i aquest és el punt clau, l'afectació és especialment per vibracions ground-borne, que diem. O sigui, les vibracions que es transmeten a través del terreny i que arriben als fonaments de l'edifici, es transmeten estructuralment i aquestes vibracions generen un soroll a l'interior de les habitacions on els veïns poden tenir una molèstia. El soroll que tindríem a dintre d'un edifici, per exemple, causat per aquell tren en superfície, seria una combinació d'aquest soroll estructural, aquest soroll reradiat, que diem habitualment, amb el soroll airborne, el que es transmet a través de l'aire. En aquestes situacions, en trens en superfície, el soroll que tenim a dintre de les edificacions està controlat especialment per aquesta transmissió aèria. Però en el cas d'un tren soterrat, que és el que podem trobar més actualment a les zones urbanes, sobretot la part més important del soroll que ens trobarem a dintre dels edificis serà aquest soroll estructural. La part de vibracions està prou ben estudiada, com a mínim a nivell d'avaluació, de com medim aquesta vibració. És veritat que encara falta molta feina en models predictius, nosaltres estem treballant en aquesta direcció, però en el cas del soroll reradiat estem molt lluny de tenir estàndards propis i adequats per al tema i models de predicció ni en parlem. Aquí una mica el que us comentava, les vibracions estructurals i el soroll reradiat a dintre. Primer de tot, comencem per aquesta normativa, la 14837. Vull ser molt breu, us donaré una mica 4 pinzellades. Em sembla que tindreu disponible aquesta presentació per si voleu anar més endins de la temàtica. Aquesta normativa parla sobre les vibracions ground-borne generades per trens i la seva afectació en edificis. La primera part, potser més important, és quins són els rangs de freqüència d'interès. A nivell de vibracions estem entre 1 i 80 hertzos, això a l'interior de l'edifici. I a nivell de soroll reradiat, aquest soroll que estem estudiant en aquest cas, entre 16 i 250 hertzos. Com podeu veure, molt baixa freqüència, molt centrat en un rang de freqüències molt baix. Si anem directament al tema del soroll,
com hem comentat abans, és especialment important en infraestructures soterrades. En infraestructures en superfície, l'afectació o la importància a nivell de necessitat d'avaluar-lo és molt més reduïda. Us he posat aquí també quin és l'indicador principal que aquesta normativa proposa per a aquest tipus de soroll. El soroll, la pressió sonora, ponderada A, integració slow, el nivell màxim d'aquesta pressió sonora, és l'indicador principal, però també ens parlen d'indicadors secundaris i veurem que això apareix a la majoria de normatives. La data en cru, la raw data, que es diu habitualment. Es parla de la necessitat constant de tenir aquestes dades per crear bases de dades internacionals. Aquest és un objectiu molt clar que podeu veure a les diferents normatives que apareixen al tema, amb la idea de, si tenim una base de dades creada a Europa o a nivell internacional de soroll estructural provocat, en aquest cas per trens, podem crear models empírics que ens siguin capaços de predir què passarà en un edifici nou sense la necessitat de crear grans models deterministes molt complexes. En aquesta mateixa normativa hi ha una altra part, la que us he ensenyat abans era la 1, aquesta és la 3.1, que és bastant nova, és del 2017, és poc coneguda i és molt interessant perquè ens dona una guia de com hem de medir en edificis tant el soroll i les vibracions ground-borne provocat per trens. Aquí podeu veure els requisits mínims per vibracions, estem parlant d'una mesura triaxial al centre forjat, i els òptims, que serien una mesura triaxial també a les columnes i parets de càrrega, on es transmet les vibracions, i també a forjat, òbviament, i els fonaments del mateix. També és interessant medir en via. I a nivell de soroll, aquí us explico una mica, totes aquestes dades que podeu veure aquí, un micròfon a un terç de l'alçada, a 1,2, entre 1,2 i 1,5 metres d'alçada, a 1,3, a un terç de l'amplada de l'habitació. Com us dic, us vull presentar les normatives més que entrar en profunditat, que si no, no tindrem temps de discutir. En aquesta mateixa normativa també ens explica el procediment de mesura, que potser és la part més interessant. El procediment de mesura per soroll reradiat es basa en una mesura en finestres tancades, mobiliari ja instal·lat, mesura de soroll de fons, un mínim de 5 passos de tren de la mateixa tipologia, o sigui, diferents línies no, diferents direccions tampoc, diferents tipus de tren tampoc, 5 exactament iguals per tenir una mostra suficientment correcta estadísticament parlant, i altres dades que apareixen en aquesta normativa. Què passa a nivell de predicció? Què tenim a nivell de predicció en les normatives? Doncs poqueta cosa. A la 14.837 ens parla de 3 tipologies de models. Els models empírics, basats bàsicament en l'experiència, en dades experimentals ja conegudes, no són molt fiables per la complexitat del problema. Estem parlant de problemes amb una quantitat de variables ingent i, per tant, és complicat tenir mesures que ens representin el que passarà en un cas nou. Els models deterministes, basats en modes acústics, que podrien ser interessants a baixes freqüències, i els models energètics, basats en estadística d'energia i anàlisis, per exemple, que podrien anar bé a altes freqüències, mitges altes freqüències. Però, com veieu, és molt generalista. Llavors, quins grups de recerca i quines idees hi ha en aquest camp a nivell internacional? I us parlo especialment del cas on nosaltres tenim una infraestructura ferroviària, per exemple, en una zona, i en aquelles proximitats es vol construir un nou edifici. Com podem predir les vibracions i també el soroll radiat en aquest edifici nou que es construirà a partir de les dades que tenim, en aquest cas, que és, el màxim que podem fer és unes mesures de vibració en la superfície del terreny on es construirà aquell edifici. Tant la Universitat de Porto i Coimbra, en col·laboració entre elles dues, la Universitat de Sevilla també col·laborant amb la Universitat de Leeds, aquests dos grups d'universitats, grups de recerca, diguem-ho així, estan treballant en la determinació del que es diu Building Coupling Loss, que és, imagineu-vos que fem una mesura en la superfície del terreny i els nivells de vibració els hem caracteritzat i volem saber
quin serà el nivell de vibració una vegada instal·lem a l'edifici en els fonaments del mateix. Una vegada tinguem aquests nivells, la predicció de la resta de l'edifici és senzilla. Podem fer models d'elements finits que ens permetin calcular el que passaria en altres localitzacions de l'edifici. Però l'acoplament entre aquest edifici i el terreny és potser la part més complicada. Doncs com s'està treballant? Hi ha diferents, diguéssim, approach per anar a buscar aquest problema. La Universitat de Porto i Coimbra utilitza models simples de cimentacions per muntar aquests models. També està treballant amb bases de dades numèriques i intel·ligència artificial, fer moltes simulacions, ficar-les en una intel·ligència artificial i que aquesta sigui capaç d'aprendre de com funciona el problema i determinar-te el teu nou cas. La Universitat de Sevilla i la Universitat de Leeds potser treballen una versió una mica més determinista, amb elements finits, però amb un concepte similar, i una col·laboració recent, que és aquesta entre Estats Units i Xina. Teniu les referències al final de les transferències, en tema de building transmissibility, com es transmet la vibració al llarg de l'edifici i com aquesta es transforma en soroll des d'un punt de vista completament semianalític. Una sèrie d'expressions basades parcialment en dades experimentals i parcialment en conceptes teòrics de la transmissió de vibracions per simplement poder calcular d'una forma simple aquesta transmissió, que és potser un concepte en el qual estem tendint a anar, crec, en aquest món del soroll radiat. I us explicaré un cas concret que hem treballat nosaltres. Primer us explicaré la modelització que utilitzem, que l'hem desenvolupat en col·laboració amb la Universitat de Porto, i després us explicaré un cas d'aplicació de tot aquest mètode que ara passo a explicar. Imagineu-vos el cas que hem parlat abans. Tenim un camp incident d'ones en un terreny en el qual volem construir un edifici posteriorment. Podem medir, aquest és el camp incident, podem medir les vibracions en tota aquesta zona, amb aquest mètode que hem desenvolupat. No és necessari que sigui a les cimentacions, on anirien les cimentacions, sinó que podem repartir-ho una mica a voluntat. I una vegada tenim això, això seria la part experimental, la primera part aquí a l'esquerra, passem a una part completament numèrica, on aquestes mesures experimentals les representem teòricament amb una sèrie de forces virtuals. Aquestes forces virtuals són capaces de representar el camp incident de vibracions sobre la zona on construirem el nostre edifici. I quan tenim aquestes forces virtuals, les podem aplicar a un model d'edifici-terreny. Amb aquest model d'edifici-terreny i amb aquestes forces virtuals podem ser capaços de determinar el nivell de vibració, de predir el nivell de vibració en qualsevol posició d'aquest edifici. Tenint aquesta vibració, les parets del nostre edifici radien un soroll a causa d'aquesta vibració que també podem determinar com a pas final de tot aquest procés. És un model, un model híbrid experimental teòric que utilitza les mesures en superfície per determinar els nivells de l'edifici. L'avantatge d'aquest model és que aquestes forces virtuals, si estan prou allunyades del nostre edifici, no són dependents del mateix, de la inclusió del mateix en el terreny i per tant no queden modificades, que aquest és el punt clau al final de tot plegat, i ens permeten determinar el que passaria en qualsevol edifici. Una vegada determinades aquestes forces virtuals, podríem provar altres edificis o edificis amb solucions com la que ens presentava l'Iñigo fa un segon, com a base isolation, per exemple. I finalment, un cas d'aplicació. Aquesta biblioteca que podeu veure aquí ja està construïda, és una biblioteca molt a prop de l'estació d'Almeda, d'aquí el nom que li hem col·locat. Aquí teniu la biblioteca marcada i l'estació dels catalans d'Almeda, on la línia, marcada en vermell, la línia ferroviària, passa molt a prop dels fonaments d'aquesta biblioteca. Llavors es va fer un estudi predictiu de quins serien els nivells de vibració. Aquí teniu el model en 3D primer i després el model amb elements finits. Òbviament, en aquest model, que podeu veure aquí, a l'últim,
També hi ha el terreny, no us l'he presentat aquí perquè no era pràctic, però aquest model incorpora tant l'edifici com el terreny per poder aplicar aquestes forces virtuals que comentàvem. Els nivells que es van determinar eren superiors al que estàvem buscant per aquesta biblioteca i que ens marcava la llei en aquest cas, i es van instal·lar aquests elements que, de fet, són subministrats aquí pel senyor Íñigo, no ell directament, no els ha fet ell, però la seva empresa, i es van aconseguir els objectius. No tinc les dades aquí perquè encara el projecte encara està en procés de ser acabat en alguns detalls, però vam reduir els nivells de vibració d'una forma significativa amb la inclusió d'aquests elements. Tot aquest procés va ser possible gràcies a aquest model de predicció que us he comentat anteriorment. I finalment, per acabar la meva presentació, us volia parlar d'una nova normativa que s'està creant, que s'està gestant ara mateix. Molts de vosaltres probablement coneixereu la norma ISO 12354, que té 6 parts, moltes d'elles relacionades amb l'edificació, amb la transmissió de soroll entre diferents habitacions en edificis, etc. La part 7, que encara no ha sortit, és una part relacionada exactament amb el que estic parlant ara, amb les vibracions ground-borne que arriben a l'edifici, vibracions provocades per fonts externes que es propaguen per al terreny, arriben a l'edifici i aquestes vibracions generen un soroll radiant. Aquesta normativa té com a objectiu explicar com s'ha de realitzar la simulació d'aquest soroll. Llavors, encara no existeix, per les informacions que m'arriben, estic una mica allà infiltrat, sobre quina és la metodologia a emprar, no hi ha massa consens al respecte, però sí que s'ha vist, tothom està bastant d'acord en que la quantitat de variables en joc en aquest tipus de problemes, la complexitat estructural d'un edifici, la complexitat estructural del terreny, la complexitat en la seva definició i la propagació de soroll a l'interior, fa que ni els models empírics puguin ser massa bons per la complexitat del problema, ni els deterministes purament puguin ser capaços d'abordar un problema d'aquest tipus d'una forma eficient, sense dedicar-hi una quantitat d'hores d'enginyeria desmesurades. Llavors, s'espera tendir a models híbrids que incorporin conceptes deterministes, però a la vegada amb bases de dades experimentals a partir, com us dèiem, de molta experiència internacional aportada per molts agents que puguin contribuir en un model que sigui capaç de tenir un mínim de precisió en els resultats. I fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies per el convit i gràcies al Rafa per convidar-me també. Gràcies.